Bé, molt bona tarda. Benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies per assistir a aquest Consell de Barri d'Hostafrancs. Teníem un pic, bueno, continuem tenint un petit inconvenient, que és la presència del vicepresident. Com sabeu, l'aprovació de l'acte normalment es fa justament de mans de la vicepresidència, però si no us sembla, i per respecte també al temps que hi dediquem a aquests espais de participació, esperem sense aprovar l'acte, perquè sí que crec que és important que ell hi estigui, però com n'hi ha un parell d'espais informatius que surten de la demanda de la comissió de seguiment, si us sembla bé i no n'hi ha cap inconvenient, iniciem amb el segon punt, que és el punt 2, i després repenem, mentrestant l'estem trucant, i per tant jo entenc que en algun moment o s'ha equivocat d'espai o, vaja, estarà per arribar. En tot cas, teníem aquest punt 2, com deia, és una part informativa, jo crec que podem continuar sense problema. Va ser una demanda, com deia, la comissió de seguiment, i per això doncs, avui ens acompanya la Marina Manyes, que és de l'equip del Servei d'Inserció Social, el SIS. Ella és responsable i ve com a representació de cap de ciutat, però també ens acompanyen doncs, les persones que estan treballant en el territori per temes més determinats, i una miqueta ens faran l'exposició d'aquesta feina que fa el SIS, que pertany a l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies per acompanyar-nos i endavant. Hola, bona tarda. Per endavant, agrair-vos la possibilitat que tenim en aquest espai, en aquest equip de govern, la possibilitat de venir a explicar-vos com treballem a les persones o les situacions sense llarisme, tant al districte com a nivell de ciutat. És un servei que té dos tipus de servei. Un seria el que seria l'atenció directa a nivell de carrer, que seria el servei de medi obert que està intervenint a tota la ciutat. I després tenim el servei que és com un centre de serveis socials d'atenció primària, però adreçat a aquelles persones que no tenen vinculació o que s'han quedat sense un domicili fixe, i a partir d'aquí la tasca que fem és recuperar aquesta estabilitat més habitacional de les persones que tenen una vinculació amb el territori de la ciutat o acaben d'arribar. Per tant, jo em centraré bàsicament, que és la part més visual i més impactant a nivell de veïnat i que en certs moments pot generar una preocupació i un problema de convivència, de vegades també passa, i a partir d'aquí jo us explicaré com estem treballant a nivell de carrer en la ciutat de Barcelona i com concretament en el barri d'Hostafrancs. A nivell de la ciutat tenim quatre equips que tenen bàsicament de quatre persones. Això és aquest any, a partir del mes de gener, es va ampliar a l'equip d'atenció a carrer amb equips nets en aquells districtes que superàvem els 150-160 persones a carrer. Per tant, el districte de Sants és el tercer districte amb més població sense llar a la ciutat de Barcelona. El primer és l'Eixample, seguit de Ciutat Vella, Sants-Montjuïc i Sants i Sant Martí. Aquests quatre districtes, que serien la part sud de ciutat, tenen equips de quatre persones, en qui en faltarien dues més. Aquí treballem en parelles i en franges d'horari de matinals, de 5 a 9, 10 de matí, a la tarda, que fem nocturn, que és de 8 fins a 12, 1 de la matinada, i durant el dia. Per tant, en funció del que volem fer o amb qui volem parlar, fem un horari o un altre. Tots estan convidats al recompte, que es celebrarà el 17 de maig, 18 de maig. Hi ha una activitat organitzada per la xarxa d'atenció a persones sense llar i s'organitza a nivell de tota la ciutat. Aquella nit sortim voluntaris, tècnics i polítics a comptabilitzar les persones que tenim a tota la ciutat. Després tenim dos equips més en 6 districtes. Seria tota la part nord, que les Corts, Sarrià, Sant Gervasi, Gràcia, hi ha un equip de 4,
I després tenim Horta-Guinardó, Nou Barris i Sant Andreu, que seria un altre equip de 4. Després tenim un equip a l'aeroport, que direu, i què fa un equip a l'aeroport? Bueno, doncs, si recordeu que va haver-hi bastant de temps la polèmica quan s'obria la terminal 1, vam detectar que hi havia 80 persones que feia molt de temps que vivien a l'aeroport i aquestes persones podien oscil·lar entre 80 i 90 persones. Fins i tot, no tots eren persones en situació de sensellerisme, però sí que n'hi havia un gruix important. Fins i tot hi havia gent, tipo la pel·lícula Terminal, que feia 15 anys que estava visquent allà amb les seves pantufles i la seva bata de guatiner, perquè hi havia tota una estructura que els hi sostenia allà. Per tant, van fer tota una intervenció de xoc i el que es va veure és que les persones quan arriben a l'aeroport de Barcelona o, per exemple, una de les coses que passa en aquest districte, que és l'estació de Sants, quan venen de viatges de llarg recorregut amb la intenció de quedar-se a la ciutat de Barcelona o perquè han agafat un avió o un tren i han sortit aquí a la ciutat, és molt important tenir una entrevista o fer una intervenció immediata al viatger vulnerable, que en diem, perquè no es cronifiqui aquella situació a nivell de carrer. Després tenim una psicòloga que ha entrat aquest 1 de gener. Aquesta persona, juntament amb un equip que no depèn de l'Ajuntament, sinó que és del Consorci de Salut, que es diu l'equip de, es diu ESMES, és l'equip d'atenció en salut mental de persones sense sostre, que està format per 2 psiquiatres i 2 infermeres. Aquestes persones, aquests professionals, juntament amb la nostra psicòloga, més els equips de carrer, estem atenent a les persones que amb dificultat de salut mental tenim a carrer. Després tenim un advocat, perquè tenim moltes situacions de situació irregular que han perdut la documentació o que s'han quedat sense papers, tot i estar en una situació d'alta vulnerabilitat, no hi ha manera d'aconseguir la vinculació territorial perquè s'han d'iniciar papers en consulats, en país d'origen. Per tant, tenim una advocada al nostre servei per assessorar itineraris d'assessoria jurídica. A part del SAIER, que també tenim aquí a paral·lel, però hi ha un moment zero que és que hem de fer tot, carnet d'identitat, identificar on vivia, qui viu, i a partir d'aquí començar amb tràmits normals. Després també tenim, ara que també aquest contacte, hem incorporat la figura d'un metge, perquè dius, i què fa un metge amb un equip social? Importantíssim, perquè tenim derivacions tant dels hospitals com persones que estan a carrer que tenen una situació mèdica delicada, que tampoc es tracta de que vingui el 112 cada 2x3 que el veiem malament, no? Per tant, per nosaltres és un moment crucial en què la persona tingui una salut delicada, entri en un hospital o surti d'un hospital per intentar vincular, que després a la feina dels educadors explicaran, no? O sigui que són persones que en un moment donat han iniciat el seu cicle de deteriorament a partir d'una exclusió residencial o per una qüestió de desnonament o pèrdua de feina o una situació familiar complicada que comença la vida endevedellada fins que arriben a carrer. És importantíssim detectar-los en una primera fase inicial per poder oferir recursos de recuperació. I també tenim una altra figura que la tenen molt vinculada als serveis socials d'atenció primària, sobretot si vostès coneixen gent gran, doncs que tenen treballadores familiars, o sigui, aquella persona que t'acompanya al metge, que t'ajuda en el teu llar quan tens una llar en concret, però el que tenim molta gent és, que després els explicaré el tipus de recursos que tenim, i quan no accepten cap recurs, perquè tenim uns recursos macros i quan hi ha algun trastorn mental és complicat de vincular-los, de vegades tenim gent en pensió. Per tant, en la pensió també cal que vingui alguna persona, digui bon dia, que t'aixequis, que et recordi que has d'anar al menjador, que et recordis que tens una visita al metge, que et recordi que has d'anar al centre de dia perquè t'hem preparat perquè tu et puguis dutxar, o sigui, una mica connectar-los amb la vida
diària i rutinària que tots tenim. Per tant, hem dit que tenim uns equips interdisciplinars, hem dit que tenim uns educadors de manera permanent en els territoris, i què fan aquests educadors? El que tenim en aquests moments és, el nostre objectiu és vincular-nos a les persones que estan a carrer per intentar aconseguir un pla de treball, que amb algunes persones pot ser que vagin a dutxar-se o a la visita mèdica o a la visita amb el psiquiatre o revisar la seva documentació, que es deixi mirar com té la seva situació, no? Com es diu, d'on ve i a partir d'aquí com és que ha acabat el barri de Sants. No? Després, una tasca que a mi aquest fòrum dona aquesta oportunitat és treballar molt a nivell comunitari. Per tant, les persones que tinguin en ment alguna persona que li preocupa o que vulguin conèixer-nos més en profunditat, després aquí a la taula o a la Neus, que és la tècnica barri, que deixi les seves dades perquè els educadors posaran d'acord amb vostès i li expliquen aquí. Sabem que vostès segur que tenen persones en el cap, sabem quines són, perquè treballem molt en el territori, i després podrem parlar si tenen alguna cosa sense donar dades i sense revelar qüestions personals, que entraríem en una qüestió de l'OPD i no podem... Però les persones que tenim a carrer, ens agrada que la gent els reconegui pel seu nom i que sàpiguen qui són. Nosaltres iniciem processos de vinculació i d'inclusió social, i a vegades estan frenats perquè una vegada ja hem començat aquest pla de treball, si els atabalem molt, acaben canviant-se de lloc, acaben anant-se de la ciutat. La ciutat és molt gran, no sabem el seu nom, i a partir d'aquí iniciem reunions amb l'equip de les Corts, perquè amb les característiques que tenim ha aparegut aquesta persona i a partir d'aquí podem treballar conjuntament. El districte de Sants, com us he dit, tenim localitzats 138 persones en aquest districte. El territori d'Hostafrancs és el barri que té menys persones localitzades, tenim 7 en aquests moments. Això no vol dir que tenim zones que siguin molt itinerants, perquè tenim zones com l'estació de Sants, que canvia molt les persones, tenim tot el barri de Poble Sec, amb tota la mobilitat que això representa, i tenim, per exemple, al voltant de l'estació de Sants, diverses places, que n'hi ha molta mobilitat. Tenim una població romanesa que fa ús de l'espai públic amb dinàmica d'assentaments, que això vol dir que fan permanència, estada, dormen, recuperen ferralla i viuen als espais públics. I després, per altra banda, tenim persones localitzades que fan dinàmica de pidolar. O sigui, això no són sense sos, n'hi ha alguns que sí ho són, però d'altres que no. Són sobretot a la carretera de Sants, precoberta, hi ha punts de persones que utilitzen el pidolar com a dinàmica d'obtenció de recursos, que no són sense sostre. Alguns venen de l'àrea metropolitana, Hospitalet, Badalona, Santa Coloma, o sigui, tenim diversos punts de la ciutat. Tenim tres tipus de pidolaires, que el que tenim a Sants és bastant fixe, o sigui, està vinculat a les sortides de... és el territorial que està vinculat a les sortides de forts, mercats, parròquies, o sigui, és molt, la persona sempre està en el seu lloc, i a més, de vegades tenim com a Sarrià que un mateix punt n'hi ha tres persones diferents, o sigui, que poden anar canviant, i després tenim la xarxa, les carpeteres, que són més ja una organització que està molt a la zona de Montjuïc. Vostès tenen aquest punt de carpeteres, que són les que t'ofereixen col·laborar en una ONG i te fan, i llavors estan també vinculades amb el FUR. I després tenim un altre tipus de pidolar, que està més al centre, que està entre l'Eixample i el que és la ciutat i el que és Ciutat Vella, tot el Gòtic, Rambla i Plaça Catalunya, que estan molt orientades a demanar al turista. O sigui que tenim tres tipus. A Sants són bastant fixes,
els tenim bastant localitzats i normalment quan, molesten el botiguer li diu, oye, corre't un poquillo per allà, o ves, o sigui que hi ha una interacció i no hi ha conflicte. Per tant, també tenim algun que altre assentament en el districte, però sí com a zones especials d'intervenció, com dèiem, zones especials d'intervenció en el barri d'Ostrafans no tenim. A vegades hem hagut d'intervenir en aquest barri, no hem fet, amb dispositius de neteja i guàrdia urbana, sobretot quan hi ha una acumulació de matalassos o mantes, que això, bueno, tenim diverses situacions de salut comunitària que hem d'anar renovant tot aquest material que acumulen. Per tant, quan no hi ha una acumulació, ja veiem que s'estan acumulant, sobretot amb l'equip diem, escolta'm, que això no pot ser, que has d'anar buidant i tal dia, si no ho fas, vindrem i ens ho endurem tot. No? O sigui que sí que hi ha aquestes actuacions de manera puntual i segons quines zones és cada dia, perquè estan a una porta a l'escola, depèn de com, on estiguin ubicats, no? Doncs perquè la convivència han d'entendre que també estan en comunitat i han de conviure amb el veí que té casa. No? Com si és. Bueno, jo ho deixo aquí, ara us explicarà l'Andreu i el Miguel Ángel que estan a la zona, concretament al barri d'Ostafrancs, amb quines de les persones estem treballant, i això s'ha de després ampliem més en funció de les preguntes que ens facin. Bona tarda, sóc l'Andreu i aquí està el company del Miguel Ángel. Com ha comentat la Marina, a l'equip que estem a tot el districte som 4 educadors i la nostra tasca és principalment estar al carrer. O sigui, nosaltres, a diferència d'altres serveis, és això, estar al carrer, fer contacte i fer aquest vincle amb la persona perquè es pugui vincular-se i establir un pla de treball que permeti que la persona, si vol, canviar la situació i sortir al carrer, vincular-se a un alberg o bueno, iniciar algun pla de treball de tipus social. Com comentava la Nina, el tema, clar, comparativament amb el que és el districte de Sants, a Ostafrancs tenim actualment que estiguem treballant 7 persones, de les quals realment no hi ha podríem dir que no hi ha un perfil general, sinó que són persones com bastant puntuals que pernocten a llocs concrets i bueno, amb aquestes persones hem anat treballant en funció del tipus de dificultat social que tingués, bueno, hem anat fent aquesta feina. D'espais així, de zones d'especial atenció, que nosaltres diem que són zones on treballem de forma intensiva, on pugui haver-hi una acumulació de moltes persones o puguin generar molts conflictes o situacions així, al barri no en tenim localitzada cap, però sí que es dona la influència molt gran de l'estació de Sants, que és un flux d'entrada de gent i també el parc de l'espai industrial també genera aquesta situació. Això, com comentava, doncs amb aquestes persones que són així, que estem treballant, doncs, per exemple, hi ha un parell de persones que són perfil de salut mental i hem activat aquest equip que és de salut mental, que són un psiquiatre i una infermera que venen a carrer i fan aquesta intervenció amb la persona per intentar que, bueno, veure, fer un diagnòstic si hi ha un tipus de salut mental greu i llavors, si convé, bueno, iniciar el tema mèdic, medicació, i en un cas extrem, si la persona està molt malament i el psiquiatre ho valora, es pot arribar a fer un ingrés, però això són situacions ja com molt extremes. Amb aquesta zona sí que actualment no en tenim cap, però sí que suposo hi havia una zona que sí que teníem com molta demanda, que era Sant Pere Banto, que era un assentament de persones d'origen romanès, gitanes, que tenien dinàmica de recollida de ferralla i havien generat queixes amb el veïnat i tal. Nosaltres havíem intervingut, havíem passat moltes vegades. Clar, és difícil, si la persona realment no vol res, no necessita res de serveis socials, clar, tampoc nosaltres no el podem obligar
acceptava que un pla de treball, però bueno, la nostra tasca és anar i picar pedra fins que un dia la meva persona vulgui fer alguna cosa i canviar la situació. En aquest cas sí que, bueno, al final la situació va ser molt greu i em sembla que es va clausurar l'espai i les persones... Sí, sí, sí. I... Què més? Bueno, de... Sí, realment no hi ha molta més cosa així a comentar concretament del barri. Nosaltres anem fent aquesta tasca de dia a dia a la carrera de treball i això, si després hi ha alguna situació així que... Bueno, sí. Sí, una mica la tasca nostra i els recursos que tenim quan ens dirigim a la persona i li comentem, mira, som serveis socials i una mica els recursos que tenim principalment és tema d'allotjaments, que són albergs, menjadors, que, bueno, al barri no, pel districte, a Paral·lel hi ha tres menjadors municipals, i després també a dutxes, que també hi ha un centre de dia per dutxar-se, i després també tot el tipus d'atenció que necessiti, tant de roba com, per exemple, medicació, també es pot iniciar, se l'acompanya al metge, amb els tràmits si necessita targeta sanitària, o també, per exemple, temes documentals, que típic, estan a carrer, doncs m'han robat el DNI, m'han robat el passaport, llavors fem aquesta feina de contacte amb el consulat, contacte amb, o fer simplement el tràmit d'anar a la comissaria i acompanyar la persona per fer el DNI. I una mica també és això, la feina aquesta del dia a dia i el vincle i en el fons la tasca final és que la persona pugui millorar la seva situació i canviar la situació de carrer. Sense oblidar també aquesta part comunitària que també ens arriba, que són les demandes que hi ha de veïns quan hi ha, per exemple, una situació molt incívica d'una persona sense sostre. Aquesta queixa, a vegades el ciutadà a vegades pensa que quan truca al telèfon del civisme o el telèfon, que això és que aquesta demanda es perdi, no. Tot això ens arriba i nosaltres anem i fem quan veiem la situació, valorem la situació, fem un informe i enviem resposta. Vull dir que tot això arriba i es fa feina i fem molta feina això amb tots els serveis, la Guàrdia Urbana, Besseneta, Mossos, tot el que seria carrer, medi obert, vull dir, intentem treballar conjuntament per fer una intervenció tant per la persona com pels veïns. Vull dir que tothom pugui trobar el seu espai i estar a gust a la situació que es trobi. I jo crec que ja està. Vale. Sí, sí. Des de l'Associació de Veïns vam comentar en el seu dia de que hi havia un col·lectiu, que no sé si és sensellarisme, però que en tot cas tenia un impacte en l'espai públic, que era la plaça Joan Corrades, on està l'institut. Un col·lectiu romanès, que hi ha algunes persones que sí dormen al carrer, és a dir, hi ha un pàrquing, i a més l'impacte que té és tot de carrets d'aquests del Mercadona o no sé, d'aquests supermercats que estan plens, etc, etc. Vam comentar que això és a la plaça Joan Corrades, que a més hi ha l'institut, a més per la Bordeta hi estan aparcats aquests carrets, a carrer Liba, em sembla que també es va comentar la comissió de seguiment. Clar, hi ha tota una sèrie de... que potser no és un emplaçament de gent que dorm al carrer, però que sí que té un impacte al carrer. Per exemple, el tema de Joan Corrades, si vosaltres sabeu, bueno, la gent va fer les seves necessitats, perquè suposo que no té altre lloc, a la casa i a la paret de l'institut. Aleshores, sí que estaria bé que en tot cas vosaltres que esteu trepitjant el terreny o poguéssim parlar amb l'associació de veïns o que d'una forma o altra veiéssim quins són els punts que... perquè no és un tema d'ara, sinó de fa bastant de temps. Gràcies.
Hola, bona tarda. Jo també sóc veïna i formo part també de l'associació d'Hostafrancs. Suposo que és un lapsus, que no és només l'estació de ferrocarril, sinó que hi ha l'estació d'autobusos d'on arriba gent. Sí, sí. I arriben més amb autobús, per una mica d'observació de la zona que he fet pròpiament, que no per aquest tema. I després, en tot cas, ja us comentaré un tema que he vist que fa 3 dies. O sigui, ja us ho diré. Bé, sí, Joan Corrades és un punt d'ús de l'espai públic amb dinàmica d'assentament, com d'altres que tenim a nivell de ciutat. La ciutat de Barcelona és pol d'atracció de molts col·lectius que fan l'emigració per Europa, són nòmades i difícils de treballar i vincular-los a un pla de treball social. En algun cas sí que hem aconseguit establir plans de treball, però sí que és veritat que desconfien de l'administració, no, bueno, venen d'un procés d'expulsió del seu país i bueno, de vegades si hi ha molta pressió intentem de fer-los conscients de que estan molestant, de que no poden... Hi ha zones que fan ús de foc, o sigui, bueno, tenim greus problemes. El que em consta és que a la plaça de Joan Corrades havia baixat la presència. Bueno, doncs passarem i en tot cas vostè li deixa el telèfon a la Neus i parlem amb l'Ariadna, que és la tècnica de prevenció de districte. Tenim contacte dia sí, dia no, per aquesta problemàtica. És un problema de ciutat. Jo faria un matís que diguéssim, ells són el servei d'inserció, diguéssim, del CIS, no? Que es dedica especialment a aquestes qüestions, però a part de Joan Corrades passen d'altres coses. Tots sabem que no és exclusivament una qüestió d'estada o de permanència exacte, és una gestió de conflictes d'un ús intensiu d'espai públic amb determinats usos de veïns de l'entorn de la plaça Joan Corrades, sense anar més lluny, i per tant, vull dir, és més complexa que una qüestió de permanència o d'estada. O sigui, bueno, en fi, vull dir, ho seguim treballant, però bueno, es fa bueno, un ús d'una plaça amb algunes hores i amb alguns usos que evidentment molesten i que hauríem de veure de quina manera les podem corregir, però sí, això és més complex. Sí, no, només perquè no és directament amb el servei de carrer, però justament ara s'inaugura i ja està en funcionament, de fet, a Calmunts, les 4 plantes, si coneixeu, és l'edifici de la Fundació Sant Pere Claver, que ja porta temps treballant, que és molt conegut al barri, per tant també és una entitat molt, molt reconeguda i amb molts vincles a nivell comunitari, i per això justament es fa l'aposta, primer perquè esdevé una clara necessitat de millorar els equipaments que s'ofereixen d'una manera doncs, més de llarga durada a persones que així ho decideixen, i per tant persones sense llars amb problemes de salut mental que doncs, accepten aquest pla de treball. Aquí es deia, doncs, hi ha moltes persones que no es vinculen amb un pla de treball continu, però també veiem que faltava i hi havia una necessitat també d'espais on poder desenvolupar-ho i fer-ho d'una manera particular. Aquí sobren 4 plantes, estem parlant de 45 places. És un equipament bastant pioner, de fet ara dubtàvem si era el primer d'Espanya i de tal o de... Sí, no sabíem a quin nivell, però vaja, Barcelona segur que no. És una experiència molt especialitzada, jo crec que amb garantia d'èxit, no només pels professionals que estan fent aquesta aposta, que porten molt de temps treballant, sinó perquè també Fundació Sant Pere Claver doncs, és reconeguda per la seva feina. Ja s'han fet portes obertes i s'està treballant conjuntament amb les entitats del barri, perquè és cert que d'aquí també doncs, n'hi ha por a com impactarà això al veïnat, i per tant ja portem temps, però ara ja comença l'activitat. És una activitat, com deia, molt determinada, problemes de persones sense llar amb problemes de salut mental, tenen habitacions individuals i habitacions dobles,
però és de petit format, justament per donar un acompanyament i garantir doncs, que aquelles persones poden recuperar o millorar la seva situació amb instal·lacions molt adaptades, i de fet vam anar a visitar-ho i jo crec que serà una experiència interessant i que també la tenim al districte, i volia, ja que es parlava d'aquest tema, doncs, també matitzar. El tema del recompte del 18 de maig, no? Era 17, doncs la nit del 17 de maig, suposo que es fa per sectors i per tant animar també doncs, a les persones d'Hostafrancs que us vulgueu animar. I no sé si ha quedat alguna pregunta, jo agraï moltíssim, crec que era molt interessant perquè... Amb el tema aquest de l'estació d'autobusos i l'estació de tren, fem el mateix fem el contacte a través de la Neus i llavors contactem amb vosaltres i veiem. A més, és un tema que acostuma a sortir a tots els consells de barri. De fet, li he dit que és superinteressant que pugueu venir, tant la visió més de districte com la de ciutat, perquè és molt complex i normalment li donem voltes aquí, no? I què li podem fer i com ho evitem i com millorem la convivència, i realment no és un tema fàcil, però sí que n'hi ha molta gent treballant a peu de carrer intentant doncs, això, no només millorar la situació de les persones, sinó els problemes de convivència que generen i que aquí hem viscut algunes molt dures. L'últim consell de barri de la Bordeta també va estar molt, molt marcat, i anem doncs, això, intentant explicar quines intervencions es poden fer i quines limitacions tenen també aquests equips de treball. També l'últim informe sortia un tema molt interessant, que és la perspectiva de gènere també de persones sense llar i com pateixen d'una manera diferenciada les dones que viuen, no? Que dones sense llar, i el tipus d'agressió diferenciada i les pors i com ho viuen, i jo crec que és un tema on hem de seguir treballant i estudiant com millorar aquestes situacions. Si no tenim més preguntes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, us convidarem més sovint a diferents consells de barri. Sí, volia fer una pregunta. Li passen el micro. És sobre aquest tema, oi? Si és sobre aquest tema, si no després n'hi ha un torn obert de paraules per tractar un altre tema. Sí, no acabem. Ara donem la paraula, ens acompanya avui la directora de l'oficina d'habitatge, la Maite Domínguez, que avui ens explicarà una mica quins serveis s'estan donant. A més, un tema doncs, que aquests dies al barri d'Hostafrancs s'està parlant moltíssim per les grans problemàtiques que tenim en temes de lloguer, en temes de fons diferents i temes d'accessibilitat, i ens explica una miqueta la Maite com està funcionant aquesta oficina. Hola, bona tarda. Bueno, primer de tot, un dels programes que es porten des de l'oficina és els ajuts a la rehabilitació. Justament avui s'ha publicat la nova convocatòria. A partir de la setmana vinent es podran sol·licitar els ajuts a la rehabilitació. I us volia comentar una mica a quin van adreçats aquests ajuts. A veure, en principi, aquests ajuts són per comunitats de propietaris i per propietats verticals. Estan destinats per millores de conservació dels edificis. En els casos de propietats verticals, si els habitatges estan buits, estan obligats a destinar-los als habitatges a la bossa de lloguer social. És una de les condicions per obtenir la subvenció. A veure, tipologies de subvenció. En principi, per millores de conservació, tant façanes, patis, instal·lacions, com tot comunitari, m'estic referint, cobertes, terrats... Per totes aquestes actuacions estem parlant que rebran una subvenció. Això es manté igual que l'any passat, és un 25% amb un topall de 30.000 euros per comunitat. Després, tot el que és millores d'estructura, que és, en principi són un 50% de subvenció sense topall. Vale? I després està tota la part de millores d'accessibilitat.
seria per la instal·lació d'ascensors, que seria per edificis que no tenen ascensor, instal·lar a partir de planta baixa més tres plantes. Seria dotat d'un ascensor, seria d'un 50% amb un topall de 60.000 euros per edifici. També compta el que són millores d'accessibilitat, tant si volem eliminar qualsevol graó, construcció d'una rampa, o bé a l'ascensor assistent, pues dotar-lo de que sigui accessible, pues millor augmentar la dimensió de la cabina, posar portes correderes, tot aquest tipus d'atracció també estan subvencionades amb un 25% de subvenció i amb un topall de 30.000 euros. Vale? Tot això més o menys es manté com a l'any anterior. Després, una cosa important és per l'interior d'habitatges. El que és millora dels habitatges, també hi ha una subvenció d'un 100% de subvenció amb un topall de 20.000 euros, amb la condició que aquests habitatges s'han de destinar a la borsa de lloguer i seria doncs, tot tipus d'actuació de millora d'habitabilitat de l'habitatge. Si això és només pels casos que després, insisteixo, estan destinats a la borsa. A partir de l'abril sortirà una nova convocatòria que seria un programa nou, que és just nou d'aquest any, fins ara es feia des de la mateixa convocatòria aquesta d'ajuts, però aquest any el canvi és que es fa un programa d'arranjament d'habitatges per a persones en situació de vulnerabilitat. Aquest programa el que contempla és sobretot millora d'accessibilitat, millores d'habitabilitat i millores energètiques, canvi de finestres o algun canvi de la instal·lació que millori el tema energètic. Aquest programa, una de la gran diferència és sobretot és això adreçat a persones vulnerables que no han de superar un mínim d'ingressos, que en principi és a dos vegades l'IRSC, i la diferència és que la persona només ha de sol·licitar el que és la subvenció i el que és la realització de les obres i el que és la direcció d'obra va a càrrec de l'Ajuntament. En principi, per aquests interiors d'habitatges és en casos de propietaris i en casos de llogaters. En casos dels propietaris, la subvenció que seria fins a un màxim sobre les obres realitzades fins a 20.000 euros, la condició és que s'han d'inscriure en el registre d'aquesta subvenció que s'ha donat i en el moment que l'habitatge es transmet o hi ha una herència o una donació, aquest import s'ha de retornar. Vale? I en el cas de que el qui sigui sol·licitant sigui un llogater, l'única condició que es posa és que el propietari tingui, o sigui, deixi al llogater una permanència de 2 anys com a màxim. En el propi habitatge. Vale? Després, com a consideració important de les subvencions comunitàries, també entra en subvenció tot el que és, bueno, el que és la subvenció, és el que és el preu del cost de l'obra, més l'IVA, més els honoraris, més el cost de la llicència, tot això és el cost el que es subvenciona. Hi ha una part que és un requisit per demanar la subvenció és presentar a l'ITE de l'edifici i un certificat energètic de l'edifici. Tot això hi ha una subvenció del 100%. Hi ha uns topalls per que es regeixen pels honoraris de sobretot el col·legi d'aparelladors i arquitectes i en aquest topall, però en principi la subvenció és d'un 100%. Vale? Per casos també de comunitaris hi ha tota la part de cohesió social. Pels que tenen una renta inferior a 2 vegades a l'IRSC també poden demanar ajuts individualitzats per rebre la subvenció del 100%, igual que en interior d'habitatge hauran d'inscriure-se en el registre i retornar la subvenció quan faci la transmissió del bé. D'acord? Això de cara a el que són els ajuts de la rehabilitació. Si teniu alguna consulta sobre aquest tema. Sembla que has dit, quan és llogater, sí, el propietari sí, l'ha de tenir màxim
dos anys amb el llogater, deu ser mínim, perquè si no és una ganga. Sí. Perquè si no llogo el pis amb un padrí i una padrina a punt de morir-se... No, no, sí, ha de prorrogar el contracte que tingui per dos anys com a mínim, sí, sí. Ah, com a mínim. No ho he explicat malament. És que el dir màxim, perquè és una ganga, hi ha llogo el pis. Com a mínim d'aquí cap a Nadal, però mínim dos anys més. Sí. He deixat a la primera taula, he deixat també uns fulletons, llibrets, també on s'informa de tots els programes i tot el catàleg que es fan a les oficines d'habitatge. Alguna consulta més? Sí. Estic mirant un moment aquest llibret que heu donat. Sí. I les ajudes pel lloguer, sí, el cas de llogaters, què es consideraria? Això seria una altra. Sí. Ara explica com la part de lo que és la part de rehabilitació. Sí. Si no teniu més preguntes sobre aquest tema, si voleu ara entro com en tots els altres, sí, sí, altres temes que es fan, que es porten des de l'oficina d'habitatge. Vale? Això seria un gran bloc. Després hi ha com un gran bloc que és, diguéssim, l'ús digne de l'habitatge. Dintre d'aquest gran bloc de l'ús digne de l'habitatge entren diversos camps. Una és el que és el manteniment de l'habitatge, entra també el que és l'accés a l'habitatge i l'altra part, diguéssim, quan ja has perdut l'habitatge, a el que pots accedir. Estaria dividit en aquests tres camps. En principi, per accedir a l'habitatge, què tenim? Tenim el registre de sol·licitants de pisos de protecció oficial. Hi ha un registre que la gent pot adreçar-se a l'oficina i apuntar-se en aquest registre. Aquest registre és, depenent de les convocatòries que hi ha durant els anys, i bueno, segons els habitatges, doncs llavors també hi ha molt, crec que són 30.000 persones que estan inscrites a data d'avui, o sigui que hi ha sempre uns sortejos i qui estigui inscrit doncs pot tindre o la sort o no de que li adjudiquin un habitatge en principi de lloguer assequible. Bueno, ara el que més hi ha és lloguer assequible i de cessió d'ús. A veure, això seria per accedir a un habitatge nou. Després, l'altre camp que tenim per accedir a l'habitatge tenim el que és la borsa de lloguer. La borsa de lloguer, el mateix, la gent es pot inscriure a la borsa i hi ha tota una captació d'habitatges que fa l'Ajuntament, que és que els propietaris deixen l'habitatge a disposició per un preu de lloguer per sota del preu de mercat i a canvi li donen unes garanties doncs, de cobrament, li donen bueno, tota una sèrie de garanties i de beneficis pel propietari, com que el tema de tot el que és despeses en cas d'impagament quedarien cobertes, tot el tema d'una assegurança multirisc, bueno, tota una sèrie de beneficis per al propietari. Llavors, els sol·licitants de borsa s'inscriuen en aquesta borsa i bueno, el que es demana és un mínim d'ingressos, el que diu és que és per 1.200 euros, més o menys, de 1.000 a 1.200 euros bruts de la unitat de convivència. A partir d'aquests ingressos es poden apuntar a la borsa i s'adrecen a una web i mirar els habitatges que hi ha en aquell moment disponibles i intentar accedir-hi. A data d'avui hi ha molts sol·licitants, pocs habitatges, tot s'ha de dir, i bueno, hi ha gent que té prioritats per casos de desnonaments i de més, però bueno, és una via d'accés a l'habitatge que hi existeix. Vale. Això seria de cara a l'accés a l'habitatge. Després tenim l'altra part, que és manteniment de l'habitatge. Pot ser que tinguis, que encara no hagis generat un impagament en aquest cas del lloguer, i hi ha ajuts normalment durant tots els anys, oberts a diferents temps de l'any, que en principi ara està a punt d'obrir un a finals d'aquest mes, principis del següent, que són els ajuts al lloguer del Ministeri. Vale? O sigui que això sí que si algú estigués interessat en accedir a aquests ajuts, estigueu atents també a les publicacions a la web per quan s'obren exactament, que a data d'avui no ho sabrem.
tots aquests ajuts van adreçats, doncs, això també sempre, a un mínim d'ingressos, a un màxim també del preu del lloguer, per sobre d'un preu del lloguer tampoc poden accedir a aquest ajut, bueno, va tot seguit segons una convocatòria, tota una sèrie de requisits. En principi hi ha aquests ajuts, i aquests ajuts, diguéssim, són que tens dificultats per al pagament però encara no has generat cap deute. Si ja has generat un deute, hi ha el que són els ajuts d'especial urgència, que és de cara a, per degut a que uns mesos, per qualsevol raó, no has pogut pagar el lloguer, i si justifiques que després pots seguir pagant el lloguer, hi ha uns ajuts de la Generalitat, que és fins a un màxim de 3.000 euros, per saldar aquesta deuta i poder-te mantenir en l'habitatge i poder seguir pagant. ¿Vale? Després hi ha uns ajuts el mateix per casos d'hipoteca. El que són si tens també un deute hipotecari que en unes mensualitats no has pagat la quota, també pot ser aquests ajuts, però sempre amb aquest màxim. Després, en el cas de que s'hagi ja perdut la vivenda per la raó que sigui, perquè s'ha finalitzat el contracte o perquè és, per manca de pagament no has pogut seguir pagant i hi ha hagut un desnonament, també es poden accedir als ajuts per desnonats, que es donen una quantitat per a l'hora d'accedir a un habitatge en concepte de fiança i després un ajut de lloguer de 200 euros mensuals durant tot un any. Tot aquest són, ja ho dic, per mantenir a l'habitatge. Després, quan no s'ha pogut arribar a cap mediació ni a cap ajut ni ja s'ha volgut saldar la deuda i no es pot mantenir l'habitatge, hi ha el que hi ha el que és les emergències socials, que és sol·licitud d'un habitatge d'emergència. Aquí hi ha també tota una sèrie de requisits, de mínims, de justificants perquè s'ha deixat de pagar i de més, però pot accedir a un pis d'emergència. Això seria, diguéssim, tots els grans rols de l'ús de l'habitatge. Si teniu alguna dubte d'això també, si comentar-ho. Vale. Des de l'oficina també portem tot el que és la part d'ofideute, que és mediació i assessorament en casos d'hipotecaris. Qualsevol consulta, tipus, no crec que està amb això el tema de les clàusules suelo, qualsevol consulta pues, que vull que m'adequen la quota perquè no arribo a pagar, o que vull que demanar la dació pagament al banc, tot això es porta també des de l'oficina. Però és un tema més com d'assessorament i mediació. Recollim la documentació, fem la proposta a l'entitat bancària i l'entitat bancària en un cert temps ens ha de respondre. En principi seria aquesta banda. Després també tenim el que és els punts d'atenció energètica. Vale? Això és de cara a tot el que són mesures preventives per evitar el tall dels subministres. També hi ha un punt d'assessorament que, bueno, a lo que és a l'oficina es fa es fa com una primera consulta i depèn la casuística de cada cas es deriva a uns punts que hi ha de cada dos o tres oficines. Nosaltres estem amb Sarrià, Les Corts i Sants, hi ha un punt que es mira en més detalls, s'assessora específicament a la persona per també si es pot millorar els consums, mirar si la meva factura, potser disminuint una mica els quilowatts, doncs reduiré molt el cost de la factura. Tot això es fa des d'aquest punt d'assessorament energètic. Això molt, molt resumit, però qualsevol cosa també us podeu adreçar a l'oficina. Què més? Crec que ja estic tota la part. Bueno, després hi ha tota una part de mediació amb l'advocada. Hi ha una advocada a l'oficina que porta tots els temes, diguéssim, de tot el tema, sobretot de lloguers, d'intentar pues, mediar amb les propietats, si hi ha algun cas de pues, manca de conservació de l'edifici, o que està en males condicions, o que ja es pot detectar algun tipus de moving, o també qualsevol consulta de pues, no m'han devuelto la fiança o el meu contracte no me'l renoven o tinc un contracte de renta antiga i m'han puxat, si això m'ho poden repercutir unes obres o no. Totes aquestes consultes més jurídiques contractuals
també es poden fer assessoraments des de l'oficina. Després també consultes tipus de comunitats, tipus doncs, qualsevol també amb l'advocada, de qualsevol conflicte comunitari també es poden adreçar a qualsevol tipus de consulta. Per accedir a tots aquests programes a les oficines, us podeu adreçar a l'oficina directament o trucant al 010 i demanar cita prèvia. Sobretot quan hi ha convocatòries d'ajuts, ara que s'obre la convocatòria d'ajuts de la rehabilitació, ara que s'obre la convocatòria d'ajuts del lloguer, realment estan bastant plenes i és recomanable que demaneu aquesta cita prèvia. Una cosa important, el que és el frontal, diguéssim, de les oficines, que és el que atén i assessora, agafa la informació, pot ser que demaneu hora i que aquella persona no us doni, us adreci o us derivi, doncs mira, hora amb l'advocada, hora amb el tècnic, hora amb la directora, o sigui, que pot ser que en aquell dia us adreceu, expliqueu la vostra problemàtica i tingueu que tornar un altre dia a que us assessorin sobre el tema específic. L'oficina del districte de Sants està ubicada al carrer Antoni Capmany número 23, el que és les vies de que és el calaix, més o menys a l'alçada de Rambla Badal. Sí. Quan esteu fent algun tipus de mediació i feu informes, els ciutadans tenim accés a aquests informes? Els podem demanar d'alguna manera? El tipus de mediacions amb els propietaris, propietats verticals i demés, en principi són informes interns, que pot ser sobretot, bueno, fem sobretot en aquests casos fem informes tècnics de l'edifici per veure l'estat de la conservació de l'edifici, per detectar si hi ha una manca de manteniment o algun tipus de problemàtica. Aquests són interns per portar l'expedient, però no es donen al ciutadà. Un problema que tinguis tu d'humitat i que creguis que igual és de la façana i és, ho tindrien que ser una cosa comunitària i ho consultes aquí, si no t'adonen el resultat, com ho saps? Si ho han de pagar els veïns o has de pagar tu, saps? A veure, consultes d'aquest tipus, això en principi, tot el que és comunitari, diguéssim, ha de ser o ha d'assumir la comunitat. Per això deia que aquest servei d'assessorament de l'advocada per comunitats, en el cas de que la comunitat es negui a fer algun tipus d'actuació, doncs hi ha aquest assessorament per com procedir. Però no, en cap cas es farà una mediació amb la comunitat, però sí es guiarà dels passos a seguir per la comunitat perquè facin aquestes obres de conservació. Però com ho puc saber si és comunitari o no ho és? Això amb l'advocada o amb el tècnic de l'oficina es pot. En principi, tot el que és de l'envolvent de l'edifici és comunitari. Qualsevol terrat, qualsevol filtració, baixant, tot això és comunitari. Però bueno, un tema així més específic us podeu adreçar i fer la consulta. D'acord, gràcies. Una pregunta. Part del que estaves comentant, has dit que sortia avui. Teniu alguna... No, que part d'aquest programa que has comentat, deies que just havia sortit avui i voldria saber si teniu algun enllaç o pàgina web on es pugui consultar. S'ha publicat entre ahir i avui, s'ha publicat el DOC. Jo crec que faltaran encara dos o tres dies perquè estigui publicada la web de les oficines d'habitatge, estarà. Estarà tot aquest programa, sí, sí. De fet, és molt semblant a la de l'any anterior. Només hi ha la modificació aquesta que us he comentat de que el que és interior d'habitatge es va per un altre programa. En aquestes només és interior d'habitatge, però els que van destinats després a
els propietaris destinen la borsa de lloguer. L'altre és molt semblant a la de l'any anterior, o sigui que si consultéssiu la de l'any anterior també podríeu fer-ho. Però bueno, és qüestió d'anar aquesta setmana o la propera ja estarà publicada. Si hi ha més preguntes, continuaríem, passarem al punt primer a l'ordre del dia. S'ha començat, disculpeu que he arribat amb retard. Començarà el punt 2, el punt 3 i ara aprovaríem l'acte anterior que s'ha... l'acte anterior que s'ha entregat, si no he tingut cap esmena o posteriorment, ho podeu dir, i també la Neus la donaríem per aprovada. I ara passaríem al punt número 4, que seria informacions d'interès del barri. Faig uns minuts d'alguns temes que em semblaven de rellevància del barri d'Hostafrancs i que són punts que també han anat sortint, bàsicament va haver-hi bastant debat a la comissió de seguiment, bastantes consultes i preocupacions, i per tant intento també recollir de les que ens han remarcat i que podem, doncs, en el torn obert de paraules, ampliar, i òbviament poden sortir nous temes, com acostuma, doncs, a passar. Alguns són dubtes d'informacions que van arribant. Ja portem algun plenari aquí, plenaris a Casa Gran, a l'Ajuntament de Barcelona, que es parla de la plaça dels Països Catalans. I jo crec que això ha creat una expectativa, i jo avui, amb tota l'honestedat, vull rebaixar l'expectativa del que està passant, no? I de com s'avancen els temes al voltant de la plaça de Països Catalans. Vam anunciar que s'havia acordat amb Adif el planejament de la retirada dels edicles, que és un tema, doncs, que ha anat sortint de manera recurrent, i on entrava patrimoni, cessió de patrimoni per poder fer obres i retirada, però era una cosa molt, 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 molt específica. Això s'ajunta d'alguna manera amb el tema de que el Partit Socialista de Catalunya presenta en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona una proposició, que diem una proposta, bàsicament, a més com a part del govern, de reconèixer el valor ciutadà que té l'arquitectura i que té el projecte arquitectònic de la plaça de Països Catalans. Clar, això en realitat és una declaració, de que això té un interès, que això s'ha de reconèixer com un valor important per la ciutadania de l'arquitectura i que per tant l'Ajuntament de Barcelona vol protegir, vol reformar i vol millorar la plaça. El que passa que això segueix estant, d'alguna manera, el Partit Socialista, els grups que van votar a favor, el que fan és posar, doncs, aquest interès i aquestes ganes que té l'Ajuntament de Barcelona i en particular el veïnat d'Hostafrancs que allà passin coses i que es millori, que es reformi i que tinguem una plaça, doncs, amb bones condicions, que no és el que tenim ara mateix. I de fet, fins i tot amb el conseller del Partit Popular, aquest tema ho hem parlat al plenari, de com podem cadascú des d'on estem treballar conjuntament per el que és un bé de tothom. Però no hem parlat de reforma, perquè bàsicament això continua sent competència d'ADIF. ADIF ens trobem amb el govern estatal i per tant hem d'estar-hi tots intentant fer, doncs, declaracions, propostes, intentar parlar, doncs, amb govern estatal, com ja s'ha fet amb diverses reunions, amb Ministeri de Foment, amb diferents interlocucions, però no s'ha parlat de reforma i malauradament avui no tenim cap consens i cap gest concloent per poder fer obres a la plaça Països Catalans. Llavors això era una cosa que jo volia aclarir personalment, perquè és veritat que quan s'escolten que es fan coses per intentar pressionar, però això continua no sent un tema que nosaltres puguem tirar endavant. Van sortir, com moltes altres vegades, el tema de la neteja, que és un tema recurrent també en els nostres consells de barri, a Hostafrancs. Comentar que es va anunciar a nivell de ciutat una campanya específica en temes de neteja, que era un esforç per part de l'àrea central de l'Ajuntament. Aquesta campanya bàsicament parla de sensibilització, millora del comportament de veïns, de comerciants, de vianants. Aquí està molt centrada a carrers i places d'Hostafrancs,
paperes que no s'utilitzen, mobiliari urbà que es maltracta o gent que deixa quan no toca doncs, els mobles al carrer, incivisme amb gossos, residus dels comerços, i per tant és una campanya que té 8 agents que van amb, amb la jaqueta verda, bàsicament fan carrer també, potser doncs, a l'acabar la campanya, si us interessa, és un tema que es pot veure com comunicar-ho, que es troben també, no? Perquè és gent que està hores al carrer fent aquest tipus de campanya, apropant-se a la gent, fent una mica aquesta part de sensibilització bueno, i treballant per la millora de l'espai públic, que es veu afectada per aquests comportaments, com deia, tant de gossos, comerciants, persones i bueno, una mica millorar l'espai públic. També un altre tema que ha anat sortint és el tema de l'hotel La Creu Coberta 24. Bueno, reitero algun tema i també explico les novetats, no? Reiterar primer que és una llicència hotelera que es va escapar de la moratòria que proposava el PEUAT, no? El conegut, que és el pla on es limiten o on es regulen el tema de allotjaments turístics. Aquest planejament, aquest PEUAT, el que fa és entendre Hostafrancs com una zona de decreixement i per tant per nosaltres i en els acords majoritaris amb la resta de grups aquí no ha d'haver-hi, per tant hem de perdre places hoteleres, i aquest és un dels hotels que al maig del 2015 ja rep el certificat d'aprofitament urbanístic, per tant ja tenen per avançat aquest certificat. El que es dona al juliol d'aquest any, que realment nosaltres hem tingut la informació molt tard, és aquesta llicència específica que havíem demanat prèviament al començar nosaltres el suport i per tant de no poder demanar llicències. Actualment hi ha hagut una denúncia per part de la CUP, una denúncia pública, una campanya, no?, on es demana que es revisi si el planejament aprovat el 2006, i per tant ja no estem parlant de llicències, el que ells apel·len és si aquest planejament amb els canvis de peces entre la Marina i nosaltres és un planejament que es va fer dins de la legalitat. Bueno, el grup de l'Escup Capgirem té aquest dubte, planteja doncs, que s'estudiï, i el que està fent l'àrea d'ecologia urbana és desempolvar, no?, d'alguna forma, no estem parlant de les últimes llicències, ens anem al planejament de 2006, i per tant estudiar i donar resposta, que és la nostra obligació al grup de la CUP i a les persones interessades. I per tant l'àrea d'ecologia ens ha de comunicar en algun moment, no?, tenen unes dates previstes, la situació d'aquest expedient. De moment nosaltres no podem aturar les obres, no?, que és una de les demandes que n'hi havia al darrere, perquè el que ara mateix entén l'àrea és que està dins de la legalitat, i per tant si l'expedient no demostra el contrari, en principi nosaltres no tenim marge d'actuació. Deixo això pel final. També un altre tema molt marcat aquests dies va ser la visita al CAP Numància. Una visita doncs, que va ser liderada i va ser demanada en concret per l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, que estava preocupada, que hi ha diversos consells aquí, veïns particulars, però també l'Associació de Veïns ens havien parlat, no?, de la preocupació que n'hi havia de derivació de serveis i d'una mica el rum-rum que n'hi havia, no?, de que n'estaven havent canvis i se'ns escapaven. Doncs bé, això té també uns resultats. En aquesta reunió a l'ICS, l'Institut Català de la Salut, es disculpa alguna vegada o explica que no n'hi ha hagut doncs, una comunicació formal d'alguns canvis que estaven havent a dins del CAP Numància. Ens expliquen que el servei de radiologia passa de Numància a Manso perquè s'han adquirit una sèrie de tecnologies que per donar més servei i millor utilitzades doncs, passen a Manso. L'Institut Català de la Salut fa una reubicació de serveis i això no s'han informat. I clar, jo crec que el bo d'aquest impuls de l'Associació de Veïns és que també traiem aquest compromís per part de l'ICS i en particular de la responsable del Servei d'Atenció Primària, del SAP, de tenir-nos absolutament informats de qualsevol canvi previ a fet el canvi. I per tant aquí també doncs, nosaltres com a districte
posar doncs, i des del Consorci de Salut i des del districte seguir no? Quina és l'evolució de primer d'aquest canvi de radiologia, quins inconvenients ens poden portar i si és necessari doncs, seguir intermediant amb els responsables dels diferents serveis de salut amb les limitacions que tenim des del districte, que al final és posar-nos al costat dels veïns que estan preocupats i provocar reunions, provocar explicacions i un seguiment molt més continu d'aquesta preocupació. Bueno, ens explicava l'ICS que el CAP està fent servir el 100% de la seva capacitat. Jo crec que va ser una reunió on es van poder respondre doncs, algunes de les preocupacions i qüestions que n'hi havia. Una altra preocupació que n'hi ha i que ens està marcant molt aquells dies és sobre l'edifici de l'EVA 37. Em deien doncs, que avui ja he identificat ràpidament. Bé, ara si voleu entrem en profunditat, jo ho he seguit més amb el Xavi. Bueno, no és una preocupació només del districte, jo crec que és una preocupació del govern i de tots els grups que estem treballant. Primer, bueno, com sabeu, el que tenim al nostre abast i a l'Ajuntament de Barcelona, oficines d'habitatge, assessorament, acompanyament i vaja, totes les ganes de col·laborar, amb el que sí que hem de reconèixer que és una limitació. És una limitació quan els fons internacionals i nacionals, perquè ja no són només d'estat espanyol, arriben aquí i inverteixen, posen l'ull i la cartera, que diu el Xavi, en els nostres edificis, això vol dir que estan expulsant a veïns i veïnes i en maneres que no ens semblen ni del tot il·lícites o, no sé, poc ètiques. I sí, exacte. Bueno, llavors aquí ens trobem amb un cas molt particular, que és l'EIVA 37, aquí es veurà Investments, que no, és una gran també empresa, un fons d'inversió immobiliària, no renovació de contractes de lloguer, només renda antiga, que és el que n'hi ha per llei, no? Avui estàvem una mica analitzant aquest cas. De moment nosaltres això, posar a disposició, jo encantada de poder parlar amb vosaltres, veure què podem fer i seguir els procediments com puguem des de l'Ajuntament de Barcelona i si cal apel·lant a altres institucions que tenen més capacitat que nosaltres. També, bueno, una mica més en temes de dinamitzacions de places, ja que està el vicepresident potser ho pot explicar, només recordar no, que s'ha estat treballant molt i moltes entitats del barri. Avui volíem passar que són 2 minuts de vídeo perquè veieu una mica tota la feinada, com tenim de vicepresident justament el Josep, pues, però també a Fossant, Sants 3 Ràdio, el Centre Montserrat Xavier, bueno, i projectes molt xulos que jo crec que està bé que li dediquem perquè són 2 minuts perquè vindran amb noves propostes de cara al mes d'abril. Bueno, fem el vídeo, si vols, que ho vegin. Sí. I queda el usos.
Bueno, una mica la idea aquí s'ha expressat, són una mostra del que es va fer, les dues activitats que es van fer al mes de novembre i desembre, i una mica la idea és tornar-les a continuar fent. Llavors justament s'ha convocat també aquests dies, justament avui, la reunió, una reunió pel dia 6 d'abril. La idea és continuar amb aquestes dinamitzacions de les places, i llavors, bueno, per això una mica la idea és crear com una mena de comissió, la mateixa forma que treballem a la comissió de la Festa Major, i que participi també diferents, bueno, totes les entitats del territori i els, també els centres educatius, de tot el barri d'Hostafrancs, i amb la idea d'entre tots, doncs, continuar també amb aquesta, amb aquest cicle, no? La idea seria crear i fer propostes noves també d'activitats amb la qual, doncs, tots els nens, totes les nenes i el veïnat en general també pugui dir la seva de com veuen i com volen el barri d'Hostafrancs, no? La idea, com diu aquest lema, la idea és fer Hostafrancs, no? I jo crec que l'hem de fer entre tots, i per tant, bueno, a partir del dia 6 que farem aquesta primera reunió, doncs continuarem amb aquest cicle, que la idea seria fer tres propostes, tres activitats més, i acabar-ho més o menys cap al voltant de la Festa Major d'Hostafrancs, posteriorment, amb un retorn de totes les coses que al llarg d'aquests tallers o activitats que hagin fet hagin pogut produir, no? Una mica la idea també era plasmar-ho amb aquest vídeo molt curt, que jo crec que plasma també la participació de que tots els nens o el veïnat i tot va participar, no? Sí que és cert que, bueno, com tot, no? També era una primera experiència i jo crec que amb tot ha de tenir el seu rodatge, i va faltar una mica més d'implicació, no? Però, bueno, jo crec que també la novetat i tot, però, bueno, jo crec que podem estar satisfets tant com va sortir també una mica la reunió. Què pensaria això? Bueno, n'hi ha molts temes, és que tinc un llistat bastant gran. És veritat, tinc un munt d'obres, bueno, està Joan Pelegrí, Jenny Corrada, seguiment, està el tema del pla d'usos, que està ara mateix també, doncs, dissenyant-se en ple procés participatiu, no? I per tant, doncs, també jo obriria el torn de paraules, perquè segur que aquests temes i d'altres, doncs, poden sortir. Per tant, doncs, deixem ara l'espai més lliure i seguim comentant. O sigui, estem al punt 5, no? Sí, ara sí, sí, exacte. Començarem el torn obert de paraules. Si no, no deixaré temps, si doncs, segueixo parlant de temes. Farem com, bueno, agafarem diverses paraules, i la regidora, el que sigui de la taula, contestaria. Si us demanaríem, sisplau, que us identifiqueu al principi, que digueu el vostre nom i d'on veniu. Hola, doncs, aviam, jo em dic Jaume Laporta, sóc un dels veïns de l'EVA 37 i el que, bueno, ja es conec a uns quants de vosaltres, i m'imagino que molts dels que esteu aquí ens heu sentit a parlar d'uns altres, ja sigui perquè hem sortit a la televisió o perquè ens seguiu per Twitter. Tot i així, els que ens coneixeu, doncs, sereu un momentet una mica pesat, perquè els que no ens conegueu, doncs, us assabenteu de la nostra situació que estàvem comentant fa un moment. És una comunitat la nostra de 13 habitatges. Som tots llogaters, estem repartits de forma que hi ha 5 pisos amb contractes de lloguers temporals, 4 pisos de renda antiga i 4 pisos ocupats. I llavors, doncs, a finals de l'any passat, aquesta empresa que ja mencionava abans, estic nerviós, Beures Investment, perdó, doncs, va adquirir l'immoble amb la intenció, doncs, de fer fora a tots els lloguers que pogués. Per suposat els ocupes, per suposat, doncs, els contractes de lloguers temporals, i suposo que amb els de renda antiga, doncs, en algun moment es posaran en contacte amb nosaltres, doncs, per arribar a algun tipus d'acord i que podem marxar o a veure com ens ho plantejaran. Però tot això ens ha fet a nosaltres moure'ns, organitzar-nos entre nosaltres mateixos, obrir aquesta compte de Twitter, fer una crida amb consellers de districte, amb alguns ja hem parlat, amb d'altres encara no els coneixen de vista, però encara no hem tingut d'oportunitat. Hem anat als mitjans de comunicació, aquest dematí hem sortit a TV3, i llavors, doncs, estem intentant, doncs, d'alguna manera estem intentant demanar i buscar ajuda per aturar aquesta situació, perquè veiem que no és només nosaltres,
estem descobrint d'altres immobles en d'altres zones. De moment només dintre del barri hem trobat en veu alta, i ens va posar en contacte amb nosaltres doncs, un immoble al carrer Lleida 38. Hem trobat nosaltres pel nostre costat un altre immoble a Casa Nicolau 11, gràcies. Tot això s'està sortint ara mateix. És un tema que ens afecta a tots. El que ens agradaria demanar-vos a vosaltres és saber fins a quin punt teniu intenció d'implicar-vos i ajudar-vos, perquè és algú que comença ara, bueno, que ja porta molts anys, tot aquest tema de la gentrificació, de treure la gent dels seus edificis, dels seus barris, gent de tota la vida o gent arribada tant se val. Va començar a Ciutat Vella, en seguida va a Barceloneta, bueno, tots ho sabem tot això, però ara veiem que ja comença a Sants i està començant per la porta d'Hostafrancs. O sigui que ja sé que vosaltres sou districte de Sants Montjuïc, que ja és un tema que ja coneixeu perquè Pobla Seca ha estat la sagnia fins ara i encara no ha acabat, però això ve més i no sé on arribarà. I el tema és que, clar, que també nosaltres obrim un debat, no? Quina ciutat volem a Barcelona? Què volem? Una ciutat com fins ara, oberta al lliure mercat, on sigui una gran capital, en grans empreses, en grans inversions, però que no hi hagi veïnatge? O el que volem és mantenir aquesta ciutat on hi ha uns reductes de comunitats de veïns de tota la vida que han estat i que han hagut o no, els volem fer fora? És aquí una mica la nostra presentació en aquests moments. Moltes gràcies. Bé, jo entenc que el seu cas, no, perquè... Digue el seu nom, sí, perdó. Si es pot dir. Sí, mira, el meu nom és Enric Pérez, els meus avis ja vivien a Hostafrancs, els meus pares, per tant, també van viure a Hostafrancs i era visc jo. Sentint-lo amb ell, la seva explicació m'ha recordat una mica les vivències d'una problemàtica que tenim nosaltres com a comunitat de veïns i que portem arrossegant potser entre un any i mig i dos anys. No sé si era aquest el punt, però bueno, per el que ella explicava. Primer, perquè quan t'arriben els problemes t'arriben de nou i no saps com afrontar-los, i el primer que demanes és ajuda perquè vas desorientat. Em sembla que era una de les coses que deies. La segona és el model de ciutat, perquè els veïns de tota la vida ens sentim, no sé si desplaçats, però sí que anem així. Jo crec que l'objectiu, o sigui, el que ens està passant per diferents vies, parlem de les mateixes coses. És a dir, l'especulació que el que fa és que mitjançant pisos turístics, mitjançant els lloguers que us desplacen de la vostra casa o mitjançant d'altres vies, al final és el mateix. És a dir, gent que viu d'una forma habitual i normal i que es veu obligada a marxar dels seus barris. Jo faig cinc cèntims perquè no sé si és aquest el punt o no. Simplement és, per exemple, en el nostre cas no som llogaters, som un edifici que és just des davant del Mogas, i aleshores va començar un edifici d'un propietari, bueno, era una senyora de tota la vida que ens coneixíem, es va morir, aleshores van comprar un pis un xileno. Aquest senyor, pues, bueno, no l'hem vist pràcticament mai per allà. Aquest senyor va intentar agafar una llicència de pis turístic, va tindre dificultats per lo vist, i el que va fer és, mitjançant una altra empresa, no sé si puc dir el nom o no, no el dic, aquesta empresa és estrangera, la formen tres estrangers, tres francesos, que es dediquen a llogar habitacions de forma individual, aquestes habitacions, a, en principi, estudiants que venen a fora per un temps. Val. El que passa
és que anem aviam. Les regles d'això que és el veïnatge, a mi tant m'adon, vull dir, la fórmula, sempre i quan, doncs, tota la vida els meus pares no han tingut mai cap problema, no sabíem el que eren els problemes, fins que van arribar aquesta gent. Aleshores, clar, aquí es munten saraus, juergues i històries, vull dir, i aquest és el problema. Però vam demanar ajut a l'Ajuntament i es va portar bé, la Guàrdia Urbana, la policia de proximitat també, però al final t'adones que si no tens una visibilitat, si no li fas el problema, que es faci visible, les coses no acaben rotllant, no es solucionen. I al final el que acabaran tenint ells com nosaltres és amb la mateixa situació. Si els foten a fora del pis, aquell pis el reformaran, el deixaran molt maco, els joguers els posaran a un preu que la gent d'aquí no podrà fer-se càrrec i acabaran en mans estrangers. S'acaba la història. O sigui, la història final és la mateixa. Aleshores, suposo que si algú queda d'aquell edifici i al final també s'acabarà anant els sorolls que muntaran. Clar, nosaltres com a comunitat vam posar denúncia, la vam posar amb l'Ajuntament i també vam tindre que fer, pel gestor que tenim de l'edifici, vam tindre que canviar uns estatuts. Però bé, tot això està molt bé, es té de fer, però la realitat és que des de més o menys des de setembre del 2015 tenim aquesta situació. I sí que és cert que hi ha hagut èpoques que ha canviat, perquè per exemple la Guàrdia Urbana va fer una tasca molt bona, això ho va fer mitjançant l'Ariadna. Jo el primer cop que vaig conèixer l'Ariadna feia tan sols una setmana que treballava a l'Ajuntament, t'ho dic perquè no me'n recordo ara exactament quan va ser, però bueno, l'Ariadna ho va adreçar a policia comunitària. No, comunitària això. I bé, la veritat és que ells ja coneixien aquesta problemàtica i em van dir, bueno, tens raó, però això és piano piano, tens d'anar amb tranquil·litat. Bueno, el que sí que és cert és que es va parlar amb el propietari i durant molts mesos, des de novembre de l'any passat, no van haver-hi problemes, però ara portem un mes que una altra vegada han tornat a revoltar. Que el problema és que no estem parlant amb un veí, que només sigui el mateix veí tota la vida o que sigui, si més no, el mateix veí un any, sinó que aquesta gent està des de dues setmanes fins a dos mesos. Clar, teòricament dues setmanes no poden estar-hi amb aquest tipus de lloguer, però si estan. El que fan és que quan ve la Guàrdia Urbana simplement diuen que són amics i ja està, i s'ha acabat el broqui. Bueno, no m'enrotllo més, no, és la història, més o menys. I després li donaran resposta des de la taula. Jordi Closi, que volies... Ah, per cert, i gràcies a l'Associació de Veïns, perquè també fa un any més o menys en trobàvem aquesta situació totalment peix, no sabíem què fer i ens van ajudar. Va. Sí que us demanarem si podíeu... Si, sí, seré breu, seré breu. No creus o cal, però que sigueu concrets una mica per saber exactament en què poder donar la resposta. No, amb el tema aquest jo crec que bueno, tothom és sensible de què és el que està passant. Fa quatre dies també va passar algo similar a un immoble, Bordeta 25, em sembla, que també els veïns ho ha comprat una empresa de fora, els contractes no els ha renovat. No és que no els hagi renovat, sinó que va augmentar els lloguers més de 250-300 euros. Vam adreçar l'oficina d'Antoni Campmany, al final els veïns van buscar altres indrets, però que en tot cas això fa palesa que aquí està, el que està passant a Hostafrancs. És a dir, estem en un problema de gentrificació, en un problema de que ho vèiem que passava a Ciutat Vella o podia passar a Poble Sec, en aquests moments està en tota la crudesa, està passant aquí a Hostafrancs. Realment, si no ens mobilitzem tant des de l'administració com des del moviment associatiu i els veïns i veïnes, realment això acabarem malament aquí. Jo amb aquest tema, ja saben, hem tingut ja algunes converses,
continuarem treballant plegats amb ells i mirarem què és el que es pot fer en aquest tema. Parlant d'altres temes, sí que voldria comentar-li a la Laura, bueno, gràcies per l'explicació amb el tema de places Països Catalans. El que passa que, clar, sap bastant greu que surtin per tots els mitjans de comunicació que l'equip de govern, allà no parlava si era socialistes o era Barcelona en Comú o qui era, plantegi que la plaça dels Països Catalans és una plaça singular i que es podrien fer actuacions, i quan nosaltres ens adrecem a l'Ajuntament dient, escolti, això què vol dir? Ens diuen, bueno, això vol dir que hi ha la intenció però que no hi ha encara res fet. Home, estaria bé que quan s'anunciï una cosa hi hagin algunes propostes, perquè és que si no es creen expectatives que després l'únic que crea és frustració. Des de l'Associació de Veïns el que demanem, i bueno, i continuem amb una reunió que vam tenir que parlàvem d'aquest tema, la plaça dels Països Catalans, va haver l'oferiment del conseller del Partit Popular de muntar una reunió amb Adif. Crec que això continua en peu, crec que això és possible, i aleshores el que sí demanaríem és que abans que acabi el mandat es pogués fer. El mandat de l'Ajuntament, no de la, a nivell estatal, que no sé com faran eleccions o no. Però aleshores això seria un tema. Un altre tema, us vam comentar ja a l'anterior Consell de Barri que hi ha una problemàtica de mosquits al voltant del parc de l'espai industrial. Els veïns continuen insistint que hi ha aquesta, una plaga de mosquits. Si aquests dies que feia fred hi ha aquesta plaga, sisplau, mireu-vos-ho perquè no continua ben el problema. Després, el tema de la poda del Prat. Es van dir uns carrers que es faria la poda. Bueno, no ho sé, però els entesos m'imagino que sabran que ara que comença a florir tot, no sé si és massa adient fer la poda, però estaria bé que en el seu moment, quan es diu una cosa, es compleixi, perquè hi ha arbres que arriben als tercers i quarts pisos. Aleshores, bueno, es va donar una relació de carrers que es faria la poda i no s'ha complert. Alguns sí, alguns no em diuen, i és veritat. Després, ja per acabar, per no allargar-me més, a la memòria de seguretat i prevenció de l'Ajuntament de Barcelona planteja que Hostafrancs és un dels barris en què hi ha més, o que hi ha queixes, uns dels més a nivell de Barcelona, queixes pel tema d'incivisme, no inseguretat, incivisme. Jo crec que aquí es tindria que plantejar de quina manera podem millorar aquesta situació, perquè ja no és un tema que ho parlem aquí, sinó que surt reflectit a les queixes dels veïns que van trucant, etcètera, etcètera. Bàsicament per tema de sorolls, bàsicament per tema de baralles, bàsicament el que abans dèiem que passa a la plaça Joan Corrades o que passa a altres indrets d'Hostafrancs. També dir que hi ha veïns que es queixen de que quan truquen a Guàrdia Urbana no sempre apareixen. Em sembla que aquí hi ha un responsable de Guàrdia Urbana per aquí darrere. Suposo que l'explicació que sempre ens donen és que hi ha pocs efectius. Potser estaria bé que aleshores se'n posessin més. Res més, gràcies. Molt bé, gràcies, Jordi. Qui més voldria intervenir? Alguna consulta més? Ahir al final. Hola, bona tarda. El meu nom és Carles Latorre. En primer lloc, solidaritzar-me amb tots els veïns i veïnes d'aquí del barri. I, bueno, problema meu... S'hauria d'acostar una mica més al micro, sí, perquè si no parlem i no... El problema meu és una mica diferent a tot el que he escoltat fins ara. He escoltat aquesta tarda de tema de ciutadans que venen expulsats d'altres països i que aquí els acollim, problemes d'incivisme, problemes de Guàrdia Urbana, la típica resposta de que no podem fer res, ja la coneixem tots, malauradament. I a mi m'agradaria
fer una pregunta perquè he llegit aquí a la pàgina 10 intervenció en cas de pèrdua de l'habitatge. En aquests moments jo estic aquí, és obvi, però a lo millor arribo a casa i tinc la casa tècnicament en violació de domicili, usurpació, ocupació o tecnicismes judicials. Jo faig només una pregunta, seré molt concret. És què he de fer o com em recolza a mi l'Ajuntament de Barcelona en el cas aquest de que jo, dintre de mitja hora, una hora o quan sigui, arribi a casa i en trobi la meva casa ocupada, usurpada, amb violació de domicili, que com em recolza l'Ajuntament de Barcelona. I després, una altra pregunta és, aquí al barri d'Hostafrancs, al qual jo pertanyo afortunadament des de fa 37 anys, les màfies que existeixen aquí al barri, que tots coneixem, no diré si són d'allà o són d'aquí o d'on vinguin, on són. Què fa l'Ajuntament amb això? Perquè és de prou conegut, eh? Res més i moltes gràcies. Gràcies. Tenim alguna petició més? Sí, aquí davant. Gràcies. Jo volia preguntar, m'ha dit Joaquim Fontan, soc de la comunitat de veïns de l'EIVA 25, i volia preguntar com estava el tema del tema del carrer, si hi haurà pressupost per arreglar-lo alguna vegada. I després un altre tema, estan arreglant un edifici al carrer Àliga, que està allà al costat dels trasters, no sé el número, i bueno, no sé si hi ha alguna manera que sigui un edificis turístics en cobert, perquè al final diguéssim, no donen permisos per fer més edificis turístics, però després te fiques a l'internet i surten pis, lloguer 2.500 euros al mes. Això ho llogues tipus turístic, és impossible. Però què és tot l'edifici? Estan arreglant tot l'edifici. No sé si hi ha algú veí antic vivint dintre, però estan arreglant tot. Vale. Alia, perdona, has dit? Bueno, on estan els trasters? No, sí, al costat dels trasters. Entre no sé, entre Vilardell i l'Eiva. I l'Eiva, sí. Baixant a la dreta. Sí. Doncs, us sembla, donarem resposta des de la taula i si hi ha alguna pregunta més després. Molt bé. Bueno, jo soc Xavi Ferrer, conseller tècnic. Primer de tot, agrair doncs, bueno, la presència de, especialment dels veïns de carrer l'EIVA 37 i d'exposar tota la seva situació. Jo crec que estan fent una gran tasca de denúncia i de visibilització d'una qüestió que ens afecta, com diuen ells, a tots i a totes. Perdona, sí. Aquestes reunions van bé, però no tan sols per denunciar, perquè jo igual que vaig anar a l'Ajuntament per demanar informació, també vaig tornar al cap d'uns mesos per dir moltes gràcies. No, no, no. És que, clar, vull dir, normalment sempre... És millor que acabem la nostra intervenció. Sí. Bueno, en tot cas, sí, per fer l'aclariment, jo em refereixo no només a la qüestió de la seva presència aquí, sinó de tot el treball que han explicat que estan fent de denúncia a través de mitjans digitals, si tu vols, a través de xarxes socials, però també doncs, trobant-se amb d'altres veïns del barri, coordinant-se, fent xarxa de suport mutu entre veïns que probablement es troben en la mateixa situació o no, o però tenen la sensibilitat de que aquesta qüestió és una qüestió important per a la ciutat de Barcelona, pel districte i pel barri d'Hostafrancs, òbviament, i que, bueno, que tenim a nivell de ciutat tenim les limitacions que tenim
i sap greu dir-ho, i a mi em genera també molta frustració, però diguéssim, les eines que tenim des de lo que són les competències de la ciutat de Barcelona, doncs són poques, són molt poques, són més aviat pal·liatives, no? Però no permeten generar bloquejos en determinades formes d'inversió, que parlem d'inversió global, vull dir, parlem de que els fluxos de capital, no, globals troben en el sector immobiliari un refugi i una rendibilitat que molt superior a d'altres, diguéssim, béns, no, i a d'altres inversions que es puguin donar, però des del sector de la metal·lúrgia, si tu vols, fins al sector agroalimentari, passant pel sector immobiliari, no? És a dir, avui en dia estem, no, en una situació en què, bueno, l'altre dia llegia, no, que el 60% del capital del 1% de més rics del món, no, que diguem, aquest 1% que acaparen la riquesa de la majoria del planeta Terra, per dir-ho així, el 60% dels seus estan dedicats a immobiliari, o sigui, dediquen a immobiliari unes quantitats de diners immenses, i que, diguéssim, doncs la ciutat de Barcelona és un reclam en el sentit de que, bueno, per les raons que sigui, perquè és un atractiu turístic, perquè és un atractiu en el sentit del clima, de la, en fi, vull dir, podríem trobar moltes explicacions, eh, d'una ciutat que avui en dia forma part del que són les ciutats globals i que aquí hi ha camí per recórrer, perquè comparat amb d'altres ciutats globals com pot ser París, Londres o qualsevol, doncs els lloguers encara estan molt per sota del que en aquestes ciutats estan. El problema està que aquí el creixement també de la capacitat adquisitiva dels ciutadans no tan sols està molt per sota del que estaria a París o a Londres, sinó que ha baixat o s'ha reduït durant aquests últims, no, 10 anys que portem gairebé de crisi, no? I que al final la classe mitja i la classe treballadora i la classe, diguéssim, més vulnerable de la estratificació social, si tu vols, acaba pagant les conseqüències, que és en el que són els seus primers, els recursos materials de vida, que són la vivenda, no? Doncs queda una situació de vulnerabilitat. Què fem des de l'Ajuntament? A banda de donar suport, doncs, a el que seria l'oficina d'habitatge, que ja us dic que és una qüestió bastant pal·liativa, doncs, bueno, aquest 2017, al conjunt del districte de Sants-Montjuïc, acabarem 250 habitatges protegits, que no és res davant del que està passant, si tu vols, però bueno, la qüestió és construir habitatge protegit, creiem nosaltres, i reclamar competències que ens permetin generar algun tipus de fre, si més no, a capitals globals d'inversió. Tots sabem que, bueno, doncs, tothom, doncs, ja sigui la seva família o l'amic seu, són propietaris, no estem en contra de la propietat privada tampoc, no? Diguéssim, en fi, però sí que estem d'acord que hi ha una sobreprotecció de la propietat privada en alguns casos, sobretot en casos d'inversions o de grans inversors, que juguen amb atempte sobre drets com el dret de l'habitatge, i que per tant hem de veure de quina manera això no es converteix, no, en una mena de caceria, vamos, una cosa que estan jugant en el que seria un dret fonamental com és el dret a l'habitatge. Vers això, el que podem fer és reclamar per part de l'administració, la part que estem aquí representem a l'administració, però la ciutadania que aquí representa l'EIB37, doncs ha de ser també una ciutadania conscient, crítica i reivindicativa en aquest sentit. Jo aquí, ideològicament, tampoc no vull posicionar, però vull dir, és una qüestió com una reclamació d'un dret, un dret que s'ha vulnerat i que ha de ser reclamat, i que jo crec que ells estan duent a terme, i que des de l'administració, a la part que ens toque, durem a terme la tasca que puguem arribar a fer. Jo crec que és un debat molt ampli, que ens podríem emplaçar a fer un debat, diguéssim, sobre habitatge, sobre gentrificació al barri d'Hostafrancs, i fer-ho de forma més profunda, i portant potser també persones que també, no, ens puguin obrir també mires en el sentit de quines són les possibilitats i què és el que podem fer i el que es fa a la resta de països, i jo què sé, des de limitacions de lloguer, que s'està reclamant des de l'Ajuntament de Barcelona que hi hagi aquesta competència per fer una... S'està fent a Berlín, s'ha fet a París, no estem reclamant una mesura, diguéssim,
bolxevica ni comunista, sinó que ho fan ciutats que han tingut governs bàsicament inclús neoliberals, diríem jo, en el sentit de que... Ja, vaig acabant, que m'estic liant. Però... No, però em referia que és una mesura que en d'altres ciutats ha funcionat i que sense menystenir els comunistes, però vull dir que... Però acabant, més enllà de que ens entenguem, diguéssim, en aquest sentit, nosaltres seguirem reivindicant la qüestió aquesta que diem de les competències i ho seguirem donant suport en la mesura que puguem des de la institució i si estigués al carrer estaria també, però des del carrer, en fi. Hi havia més preguntes respecte a l'ocupació de domicili, si vostè ara va a casa i està ocupat, la llei està de la seva banda, no és l'Ajuntament que li ha de resoldre aquesta qüestió és violació de l'habitatge de primera, diguéssim, d'ús, no? L'habitatge en què vostè viu, per tant aquí hi ha una normativa que és que amb menys de 40, si l'ocupació és menys de 72 hores, si és menys de 72 hores, diguéssim, i és primera vivenda, és un desallotjament express, que se'n diu. O sigui, ahir hi van els Mossos d'Esquadra, bàsicament, amb una ordre judicial, i buiden a la persona que hi hagi dins, i aquella persona, clar, òbviament està... No, si és primera vivenda, és un vostè viu, no és complicat. Això és un delicte, i directament té una execució directa i immediata. Àliga, ho agafem amb llista i comprovem si hi ha algun tipus de llicència d'obres, primer de tot, i òbviament llicència turística legal no pot tenir. I aquí entrem també en el debat de com es controla el turisme, perquè hi ha una infinitat de circumstàncies, no? Hi ha gent que se'n diu anfitrió, que té, diguéssim, una habitació que lloga, i que en molts casos també això arriba, ajuda a arribar a final de mes, vull dir, també les hipoteques han generat també molta situació de complementarietat de les rendes per poder acabar de pagar el lloguer o la hipoteca i per tant no perdre aquella vivenda. Per tant, aquí tenim també tot un sector que també està, diguéssim, mantenint-se d'aquesta forma, però després hi ha efectivament una sèrie d'empreses també. Nosaltres, jo crec que hem de focalitzar bastant entre el que és el propietari individual, privat, amb unes circumstàncies i una casuística molt determinada, i els grans, diguéssim, tenidors d'habitatge o d'ús turístic, o les grans inversores o els grans fons que inverteixen en aquest sector. I aquest és el gran problema d'aquesta ciutat. El gran problema d'aquesta ciutat són inversors que es queden en un bloc sense de l'edifici, no un petit inversor o un petit, diguéssim, comprador o un petit propietari. Són els que compren blocs sencers i els transformen o en habitatge d'ús turístic o amb venda a un, bueno, pues, un pis de luxe o en fi. Llavors, carrer Leiva està explicat i reexplicat, i farem la continuació del que ja estava fet a la punta de l'extrem de carrer Sant Roc, diguéssim, i continuem cap allí, i es farà, calculem que a principis del 2018, si no m'he errat, si no, diguéssim, ara vam aprovar, diguéssim, amb dos sessions de Consell de Barri el format que volíem de carrer i tal, que es perdia una línia d'aparcament, que hi havia una línia d'arbres. Ara probablement us hem de dir que haurem de canviar la línia d'arbres a la banda, diguéssim, de Montjuïc, ¿vale? No a la banda, o sigui, a la banda de sombra, diguéssim, perquè hi ha una conducció que passa per davall, que l'hem descobert, diguéssim, que hem vist ara, i que això suposa més de 300.000 euros de despesa canviar aquesta conducció a l'altra banda. Per tant, us haurem de comunicar que els arbres aniran a l'altra banda. Però en fi, vull dir, això serà a principis del 2018. Jo faré uns breus, que falta gent que no ha estat contestada, i llavors obrim a l'últim.
Bueno, el tema del Consell de Cent, que vostè deia, va haver-hi un moment en què es va treballar conjuntament amb diferents departaments i va millorar la situació. Avui ens acompanya el Raül, que és el company que porta els temes a policia de proximitat, i les companyes. Jo crec que avui podem prendre nota i entomar les accions que siguin necessàries, òbviament. Apuntem també els temes que comentava el senyor Clausell, no? La Bordeta i altres casos. Sobre Països Catalans, jo li puc dir, vostè coneix bé l'Ajuntament i les dificultats a la interna, i moltes vegades a les àrees es fan, no? A les àrees centrals, en aquest cas paisatge urbà, fa un anunci, i és bastant habitual que els regidors de districte, els consellers de districte, ens toqui gestionar l'expectativa. Al revés, no acostuma a passar que nosaltres ens animem a donar notícies i després ells hagin de gestionar, però al revés és cert que moltes vegades, no, bueno, ara anem a fer perquè és molt interessant per paisatge urbà, i certament des de la vessant de paisatge urbà pot ser molt interessant. El tema és que nosaltres treballem al davant de veïns i veïnes que tenen unes demandes específiques, i que declarar-ho o protegir-ho o fer una declaració d'aquest tipus, no. Llavors, vull donar-te la raó, perquè a mi em toca gestionar les expectatives i no donar els grans anuncis. Tant de bo el dia que aconseguim desencallar, i avui doncs el conseller de PP deia que sí, anem a veure si aconseguim aquesta reunió, jo estaré doncs, avida d'anar-hi i de poder aconseguir un acord, i aquí l'acord el podrem anunciar conjuntament amb veïns des del districte. El tema de mosquits de l'Espanya Industrial, s'han fet dues inspeccions, no només Espanya Industrial i als voltants, perquè pel que ens diuen els dos departaments que estan treballant i que per tant doncs, tenen interès sobretot, no?, de solucionar-ho, també abans ho comentava, que arriba l'estiu i que per tant encara ens preocupa més, ens comenten que ells pensen que és possible que l'afectació vingui d'un espai privat o d'una zona humida dels voltants, i per tant han hagut d'ampliar aquestes inspeccions a fora de part de l'Espanya Industrial, perquè allà ja han fet algunes, han fet enquestes també a usuaris i usuàries, i per tant estan treballant, i tant de bo tinguem doncs, veure, no?, d'on ve aquesta plaga o d'on ve aquesta problemàtica. Estem treballant en un tema de la mesura de convivència per temes d'incivisme que surten més normalment de forma transversal, però també el senyor Clausell ha fet un esment específic. Jo l'animaria també a través doncs, de la Neus, de la Maria. Ara estem treballant en la mesura de convivència, crec que ja m'ha escoltat alguna vegada mencionar-la. Nosaltres estem treballant una mica en cinc eixos. El primer és com facilitem vincles comunitaris, no?, com dinamitzem. Jo crec que Hostafrancs i a les places és un projecte que s'ha de donar més empenta, com millorem les relacions de proximitat a través de l'ús de l'espai públic de manera compartida i amb usos no privatius, que és una altra de les expressions que acostumo a utilitzar. La segona línia és la corresponsabilitat, com desenvolupem aquestes accions de sensibilització, de corresponsabilitat, quan hi ha usos molt intensius, a vegades és d'ús diurn, com pot ser una pista de bàsquet que està tot el dia utilitzada pel mateix grup de gent, o com pot ser l'ús nocturn, doncs, sortint, no?, d'unes celebracions, quedem a la plaça, ens quedem fins a altes hores, o ens quedem bevent alcohol i fent soroll o tocant la guitarra, no?, coses que ens trobem a les places del nostre districte. El tercer és inclusió social, és bàsicament com treballem i millorem la coordinació amb col·lectius d'alta vulnerabilitat, avui ho hem explicat amb molt de detall. El quart és l'urbanisme tàctic, és fer algunes intervencions urbanístiques que poden ser de gran calat, però també poden ser petites, o incloure algun mobiliari o jugar amb el mobiliari que no està funcionant bé per revitalitzar espais que ara mateix estan degradats o que estan en desús o que tenen un ús que no volem que tinguin. Per tant, és un quart eix. I el cinquè és que estem treballant a la interna un instrument de diagnòstic i d'avaluació de les problemàtiques, perquè ens trobem que moltes vegades ens entren per l'Iris, de la Guàrdia Urbana, les queixes, la carta a la regidora, les cartes o queixes en el Consell, i estem intentant tenir també una eina d'avaluació que ens ajudi a tenir què passa, diagnòstic, compartim amb veïns, expliquem quines mesures s'estan fent i si estan funcionant o no, i per tant tenir també eines a la interna. Jo us animo de veritat, les persones que estigueu interessades, associació de veïns òbviament, però persones que teniu aquesta sensibilitat i voleu recolzar, que parleu amb la Neus, perquè ara estem pensant com treballem tema de gossos, com treballem i millorem algunes problemàtiques del districte. Per tant, sou super benvinguts totes les idees. Mosquits, incivisme, mesura, Països Catalans. La poda. La poda.
però bueno, que ha hagut una errada, no? No, simplement que hem intentat moltes vegades contactar amb els jardins sobre aquest tema i no hem pogut. De seguida tinguem respostes sobre aquest tema, doncs ho enviarem per escrit. Si voleu, fem un torn ràpid de preguntes, si alguna persona ha quedat algun tema més. Sí. Només el tema de màfies, aquí al bar. Ah, el tema de màfies. Sí. El tema de màfies que veus. De continuïtat o... Comunitària. Raül. Policia comunitària. Vale, doncs, bueno, com aquest tema també és un tema que potser és molt concret, no sé si tenim molta resposta per poder donar. Sí, jo personalment. No. Si no teniu, si no hi ha cap pregunta més, llavors donaríem per acabat el consell. Sí? Gràcies a tothom. Gràcies a tothom.